bien, Zack. Toc de queda. Llei que obliga certes persones a no sortir al carrer a certes hores. Aplicada per Lluís XVI per fer fora dels carrers de París els pagesos que protestaven... Fibra! Ho entens ara? Oh, i tant. Així anul·laràs el meu toc de queda de les 9? Ni parlar-ne. Pare! L'Spencer pot sortir fins a les 10 i en camp... En camp no compta. Fas servir la mateixa tàctica que va desencadenar la Revolució Francesa. I ja saps què li va passar a la Maria Antònia, no? Es deia Maria Antonieta. Pastissets d'arròs. No hi ha dret. No ets prou gran per sortir a totes hores. Mai no sóc prou gran per fer res. Quan siguis gran recordaràs aquesta època com la millor. Tria uns cereals. Aliments sants. No sucre pur. Aquell. No pot ser. Cereals All Men River. Els més saludables del supermercat. I també un bon aliment per les ovelles. És hora d'atacar les barricades. I una pel·lícula de les 7? No pots. No, no puc a la de les 9. Pare, aquests cereals caduquen el 8 de setembre al capvespre. És demà. Agafa una altra capsa. Només hi ha aquesta. Ens la menjarem demà mateix. Vídeos? Home, doncs sí, però a les 9 he de ser a casa. La dona del 302? Té un nom. Jennifer. Ja ho sé, que sembla un toc de queda, però encara és petit. Vinga, adéu. Ho veieu? També li agradaria que fos més gran. Això de trobaràs a faltar la joventut és una presa de pèl. Caduquen el 8 de setembre, al capvespre. Al capvespre? Són tan sants... I tan exactes? Pare, les dents. Jo? Doncs sí. Busco l'Spencer. Li encantarà. Per què no trobes mai un estudiós de fets paranormals quan el necessites? Em sembla que tens problemes més greus. Els germans Brooks volen guerra. Oi que vas dir que tenien un coeficient intel·lectual més baix que la temperatura de la classe? Han fet càlculs. I han descobert que tenia raó. Pel més que t'amaguis, busquen brega. Tranquil. Són uns marrecs. Els puc controlar. Spencer! No cridis! Els germans Brooks et volen modificar l'anatomia. Massa tard. Ja poden venir. Spencer, ja tinc 25 anys. Convincent, però no et llogaran cap pel·lícula per adults. T'ho dic de debò. Ara mateix tinc 12 anys més que ahir. S'ha acabat el toc de queda i fer els deures. I les ruixades! Ei, va prou! Què fas? El porto net d'avui. Ahir tant et feia. Perquè ahir no tenia aquest aspecte. Ostres! Que curiós. L'última vegada en tenia 25. I ara en tinc... potser 35. Expedient H486, Operació Futur. Aparentment, en Greenburg és normal en tots els sentits si no es mira al mirall. Aleshores, arriba el grau de maduresa del... meu pare. Més baix que la temperatura de la classe? En graus Fahrenheit o centígrads? Tant li fa, fotem-li. Què passa? Que has fet pesos? Ai, aquests bailets. La força és...
un estat anímic. S'adquireix amb l'edat i la maduresa. M'heu decebut, molts nois de la vostra edat tenen tàctiques més subtils que la intimidació. La clau de l'èxit és treballar de valent i respectar els altres sense recórrer a la violència. Hauríeu de parlar amb el tutor de la possibilitat d'anar a classes de control emocional per resoldre el problema. Li demanaré hora. No hi falteu. No, i ara, perdona. Mentrestant, procureu reflexionar sobre el que heu fet. No, i ara, perdona. Ui. Ets viu! Tranquil, me n'he sortit de primera. Això de l'edat és genial. Tens un mòbil? Per què? És que m'han agafat ganes de comprar accions. Alto! Deixa aquest patinet ara mateix i vés-te'n de dret al despatx del senyor director. Perfecte. Flors, alguna cosa per picar, un parell de vídeos... Serà una cita perfecta. Ep. Titanic o la Guerra de les Galàxies? Titanic. Així demostro que sóc una persona sensible. Si no m'adormo... Nah, la Guerra de les Galàxies. Romanticisme, l'estel de la mort que explota... Chewbacca... No, pots anar. En Zep m'ha demanat si dissabte volia anar a una exposició. La meva influència comença a tenir un efecte positiu. Vés a saber, potser algun dia acabarà sent normal. No és gens normal que un noi de 13 anys sermonegi als treballadors de la cafeteria sobre les virtuts del menjar amb pocs greixos. Digues el que vulguis, però trobo que ha improvisat un suflé d'espinacs magnífic. El que no vols entendre és que això d'envellir és molt perillós. En Zac ja no sap ni passar-s'ho bé. No, al contrari. Trobo que es comporta correctament. No és un fet paranormal, és perfectament normal. Es comença a fer gran. Però, en canvi, tu encara no hi heu arribat. Algun dia també us divertireu amb el que ell es diverteix ara. Si encara és viu. Què vols dir? Mira. A l'esquerra hi ha els teus limfòcits T avançant tranquil·lament, al ritme normal dels nens. A la dreta, on dius H, hi ha els seus, empenyint a un ritme alarmant. En Zac es morirà. Aquest vespre a les 8! Ho he provat tot. No sé quina gent patògena et fa envellir internament. I tampoc el trobo. No t'esveris, noi. Tant d'estrès et matarà. T'has d'agafar la vida amb més calma. Què és això? Oli de ricim. Va bé per pair. Fes-ne un glob. No, gràcies. Saps quin problema tens? No prens fibra. La regularitat et pot canviar la visió de la vida. Té, pren-ne un bol. Aquests cereals són vells. No. All Men River. Es diuen. Sí, però all vol dir vell, oi? Val més que me'ls acabi aviat. No em voldria intoxicar. Aviat? Aquests cereals estan a punt de caducar. Encara falten 4 hores i 31 minuts. Exactament quan el teu rellotge intern s'aturarà. Pensa, no em diguis que això és sota barba. Ei, què li passa a en Zac? Envelleix molt de pressa. Quan l'he deixat, s'estava comptant els saxons de la panxa amb un mirall. I l'has deixat tot sol? No, l'estan vigilant. Digues? Es pensa,
Exigeixo una explicació. Fa 20 minuts que ens saques al lavabo. No ha menjat gaire fibra. Tot una capsa. Aquests experiments teus l'estan matant. Zack, ara estàs en bones mans. Agafa't un calma i relaxa't. Hem de trobar una altra capsa d'Allman River. És això el que el fa envellir? Em sembla que és culpa de la capsa caducada. Si en trobem una que li faltin uns quants mesos, guanyaré prou temps per trobar un antídot. Busquem-la. Jo miraré l'inventari. Què ho fa, però avui dia ja no se'n troben de jerseis de punt com Déu mana. Escolta, estàs seguint els meus consells massa al peu de la lletra. Tampoc convé ser més adult del que toca. No t'he sentit. Què deies? Sempre xiu-xiuegeu la jovenalla. L'última capsa per aquí. Mira-la! Ostres! Aquesta caducava ahir. Mira, aviat això pot ser en Zack. El que necessitem és un antídot. Com que aquests cereals són responsables de l'envelliment, n'haurem de fabricar més. Cereals acabats de fer. Tenim la llista d'ingredients. I si caduquen al cap de 2 anys, tindré temps de sobres per trobar un remei. Però m'heu d'ajudar. On és en Zack? Em pensava que miraves la tele amb ell. Què vols que hi faci si m'he adormit mirant una pel·li antiga? Ha deixat la porta oberta. He trobat això a l'entrada. Pentinar-me, cordar-me les sabates, rentar la dentadura. És la llista del que ha de fer. Ens ha perdut la memòria. A més de les dents. Però si això no passa almenys fins als 70. El que has de fer és anar i ja t'ho explicaran. Ja ho entenc. Cap de missió. Aquí, en camp. El nom en codi. D'acord. Aquí, inútil, cras i gros. Endavant, inútil. Ja l'has trobat? He parlat amb tots els avis que he trobat. Ningú l'ha vist. Necessito descansar. Escolta, en Zack ja té 70 anys. I el temps passa. Aviat es farà fosc. Pot petar en qualsevol moment. Què et penses que faig? Muntar una festeta amb una colla de dentadures postisses? Més a més, no paren de xerrar. Volia veure la pel·lícula de Matt Damon i a Ben Affleck, però no. Jo li vaig dir que miréssim l'altra. Apa, no l'aguanto més. No ho entenc, el que m'ha passat. Només volia ser una miqueta més gran. Déu-n'hi-do l'embolic en què t'has ficat. Procura no moure la dentadura. Ja faig catúfols, oi? No, no, què dius? Aquesta obsessió pel temps només és un contratemps temporal. Si encara et queda tota una vida per viure.
Sí, fins al capvespre. No, no, ordi no! Germen de blat, germen de blat! Si no ens en queda! Alguna cosa no quadra. Mira les panses, són sucoses, maques. Les nostres són resseques. T'he dit que les posessis en remull. Escolta, com vols que es mori per culpa d'unes panses resseques? Com a molt, es pot ennuegar amb una pruna. Em pensava que me'n sortiria. Doncs ja ho veus. Com vols sortir-te'n? Mira això, és tan sa. Com vols que sigui bo si és tan sa? No he dit res. Esclar, aquesta barreja és massa sana. Jo no ho he dit. Això no ho he dit. És així com el farem tornar a la seva edat. No ha de menjar coses tan sanes. Ha de menjar com un nen. Sucre glaçat. Trossets de xocolata. Núvols torrats. Més sucre. Xarop d'auró. Va, vinga. Més llaminadures. Volia ser més gran perquè em pensava que tindria llibertat. Però ara... no em puc ni cordar les sabates. Totes les edats tenen avantatges i inconvenients. Jo la disfruto força, la bellesa. De fet, si no fos una velleta esbojarrada, segur que l'alcalde no m'hauria deixat posar l'estàtua d'un nan americà en aquest parc. Així és millor ser gran, oi, iaia? Potser, però només perquè no vaig córrer de jove. Tinc tantes coses agradables per recordar. Tu tens bons records? El beisbol. Cada any em moria de ganes que arribés la primavera. Sí, encara hi havia un pam de neu que... l'Spencer i jo ja sortíem. Entrenar-nos amb el terra relliscós. Era una passada. Una passada? Em sembla que tot d'una t'has tornat jove. Fins i tot em sento jove. Potser en tinc... 60. Veiem el món de manera diferent a la resta de la gent. Seria una llàstima que l'edat ens ensegués abans d'hora. Endavant. Va, prova-ho. Jove, han de tenir 40. Oh! M'hauria d'haver esperat uns segons més, que en tingués com a molt 20. Spencer, alerta! Ei, hola. Perfecte. Em sento millor. Titanic. Em plorarà l'espatlla per en DiCaprio. La cara de les galàxies.
Li puc explicar que vaig fer campana tota la setmana que la van estrenar. Va ser el 77. Ha de saber que sóc tan gran. O que l'he vist 32 vegades? Que em moro de ganes de tornar-la a veure? Oh, ostres. No sé què fer, m'ho he de pensar bé. I prou de parlar sol. Què faig? Això no anirà bé, me'n vaig. Expedients A486, Operació Futur. Tots els científics esperen fer certs sacrificis pel bé de la humanitat. Tenir els calçotets plens de blat no n'és un. Per desgràcia, és l'única prova que tinc d'aquesta aventura. Per tant, bla, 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 aquí teniu els testimonis. Amb Casablanca l'encertaré. Que sigui en blanc i negre no vol dir que sigui per vells. Molt bé. És evident que en Zach necessita models madurs, però no gaire. Per tant, en Tom Cruise, en George Clooney, en John Travolta... Oh, i la Gwyneth Paltrow per la seva part femenina. Perfecte. Casablanca, un clàssic no pot fallar. Què me'n dius, noi? I si no li agrada en Bogart? I si no sap ni qui és? No hi donem més voltes. Ostres, com em suen les mans. La bici valia $400. La meva germana em va deixar els diners per comprar-la. Vols saber els interessos que m'arriba a cobrar? Chihuahua? Chihuahua.